simplement és que si vius en valencià, estimes en valencià, somies en valencià, per què no vas a cantar en valencià, no? I és una cosa que fas amb molta naturalitat, amb molta espontaneïtat. La música és una expressió cultural fonamental en totes les societats. Quan un poble no canta en la seva llengua és un poble en perill d'extinció. De vegades sembla que hem de demanar permís per a cantar en valencià o demanar disculpes. Jo canto en valencià perquè ma mare m'ha cantat en valencià en el bressol. Si algú veu política en això, doncs parleu amb ma mare. I la gent jo crec que cada volta va perdent més la por, no?, a expressar-se en la nostra llengua i bé, poquet a poquet jo trobo que la gent es va animant i això es va fent gran. Jo crec que s'ha perdut la por. Quina por té que haver, collons? Parlar la nostra llengua, cantar la nostra llengua, doncs també seria cas. Això era fa molts anys enrere, però avui jo crec que no. De por, res. El que tinga por que es busca un gos. I ara cante per marcianes, i ara cante per marcianes. Ai, perquè m'heu demanat el cor. Diu l'oracle que som cabra. Ai, pegue més voltes que un gos. I ara cante per marcianes. Tereta triu, tereta trau, tireta pianoram, tireta trau. Titorato rientora, tireta trau. Titorato trianoram, tireta trianoram, tireta trau. En la paqueteria de Matia Felicín, que tenien la ràdio, posar, jo tindria 5 o 6 anyets, o 7 o 8, no ho sé. I de moment va sonar, si no m'equivoco, va ser l'Alvent, i es va parar, la paqueteria es va parar. I això me recorda que mon tio Juan diu, ui, i això està cantant en valencià. Sonava absolutament exòtic. Ja t'he dit que arribar a parar la vida en la paqueteria aquella. I tots plens de nit, buscant la llum. Jo vaig fer l'Alvent, ara fa 50 anys, com molta gent fa cançons o poemes. Jo estava a la universitat estudiant i vaig ir al vent. Els magatzems de taronja que estaven allà posant les taronges, quan hi havia el filo musical i quan posaven alguna cançó meva, escolta, mira, una cançó en valencià, no era habitual. Allà va ser un flash absolut, no? Perquè, clar, de cançons en valencià coneixíem cançons folclòriques, cançons religioses, alguna que altra, coses de l'antigor, diguem. Va ser com obrir els ulls a una nova manifestació cultural en valencià, una cosa que ni ens havia passat pel cas els que estàvem en aquell cercle. Quan jo començo a cantar, la gent, si cantava en teatres, eren el senyor Manolo Escobar, que portava, o el Machín, portaven una primera part de varietés, amb una mica de cuixeta, una mica de broma i tal, i després ells feien la segona part. Això és el que hi havia, però tot això no es feia res en valencià. O sigui, trencaves una manera de fer i al mateix temps t'expressaves en una llengua en la qual no s'havia expressat aquest tipus de cançó. Hi havia altres coses, però això no. Igual que el jazz és per als negres o el flamenc per a els gitanos, la nostra realitat minoritària és la cançó i és la nostra marca internacional, és la cançó. En dificultats aquí a l'hora de cantar, perquè hi havia la dictadura, prohibicions, multes, interrogatoris, moltes històries. Era una persecució brutal la que teníem. No sols mos prohibiren, és que mos encarcelaren, mos empresonaren. Estiguérem de fer d'un recital de Raimon aquí en el Cine Artis de València. L'endemà van vindre la policia a casa de tots nosaltres i mos van llevar a la jefatura. Quina era la raó? La raó era que cantaven en valencià, sobretot, i mos clavaven en un sector que ells no eren intocables en aquell moment. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà.
Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torneu... Estava a Barcelona estudiant periodisme, precisament, i allí vaig entrar en contacte amb Ovidi Montllor, que vivia a Barcelona, i em vaig quedar bocabadada que un paisà meu, Alcoyà, a més, li donara aquesta dignitat a la llengua, al valencià. D'Ovidi Montllor crec que hem begut la major part perquè era una proposta musical molt avançada a la seva època i que la teatralitat que tenia, la qualitat dels textos, el tipus de posada en escena, crec que molts dels músics els reconeguem com una influència molt principal, molt important. De sobte, un món nou, desconegut per a la immensa majoria dels ciutadans, doncs floria, esclatava i s'escampava per les zones. Estem parlant de grups com Altai, Carraixet, moltíssima gent en aquella època, els primers, la primera fornada de cantants que vingueren en la generació posterior a Raimon, no? Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquets, que ens poseu la cosa... Nosaltres volguérem apostar per una cosa rara, una cosa ben rara, com era fer cançons noves en sonoritat tradicional, però no populista, no folclòrica, sinó fer cançó nova en valencià i en una estètica sonora, en un llenguatge sonor de la tradició. Fer una música digna, fer unes lletres dignes, fer unes lletres que interessaren a la gent del poble, intentant elaborar lo que podia haver sigut la música tradicional si no haguera existit el franquisme. Lo del tall, des de luego, és que era nou. O sea, vull dir-te que en Catalunya no existeix un paral·lel, ara sí, però en aquells moments no. Un recital del tall era un recital de tota la plaça, no? Tots cantant. El Tio Canya es converteix en una cançó mítica. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. La idea que va tindre Vicent Torrent d'agarrar tot el subconscient col·lectiu que suposa el codi tradicional valencià, la música tradicional valenciana, directament ell va fer adaptacions de lletres, va adaptar les lletres, diguem, les va actualitzar, i la fórmula aquella va funcionar en una brutalitat. Jo crec que sí que aconseguirem que la gent estimara este país, que el complex d'inferioritat i d'autoodi, diguem-ne que contribuïren un poc a que això se puguera diluir un poc. En la transició democràtica, els músics valencians vam estar a totes. Hi havia mítings, hi havia reunions polítiques, hi havia actes culturals amb objectius polítics, d'alguna manera, i nosaltres estàvem a totes. Els polítics no tenien audiència, entonces una manera de tindre audiència era contratar-nos a nosaltres i darrere de nosaltres parlaven ells. Creiem que era possible la revolució, creiem que era possible aconseguir la normalització lingüística, un país valencià autònom, lliure, i vam estar a totes. I el que va passar va ser que amb la transició molts polítics que durant la dictadura havien estat defensant la llibertat i traient les banderes de la democràcia i de la llibertat per tot, els va agafar una mica de por. Tota aquesta força que va tenir aquest moviment, quan assoliren aquests polítics el poder, la van com apavaigar una mica, van dir, bé, doncs ja tenim la democràcia, aquestes cançons ja no ens calen tant com ens calien, no? Doncs no les canteu tan fort. Pareixia que aquella moguda anava a quallar molt més, però la transició se la va berenar, com se va berenar moltes altres espentes que determinats col·lectius i persones havien posat en marxa. Record de Lerma, quan pujà com a president de la Generalitat, aquella frase, tot allò pel que lluitàvem, l'autonomia, una societat justa, tot això ja ho hem aconseguit. Ja no cal reivindicar, ja ho tenim. Això va ser com una consigna maleïda que van llançar i que va provocar el que se'ns arraconara progressivament. Ens utilitzaren d'alguna manera i després això ja no li servia i ja està bé, prou. En aquest moment prefereixen oblidar-se del paper que els músics i cantants en valencià havíem fet per a contribuir a dur la democràcia. Volen
borrar-ho, oblidar. Jo mateix vaig penjar la guitarra, altres ho feren al cap de 2 o 3 anys perquè no els eixia ningú concert i uns poquets resistiren heroicament una llarga travessia. Varen passar una sèrie d'anys en el que semblava que allò li quedaven 4 dies comptats. Realment torna a agafar força, jo crec que ben entrats els 90. Obrimpàs ha tingut un paper transcendental pel que fa a l'actual situació que viu la música en valencià. Va ser trencar aquest silenci que durant molts anys havia tingut la música en valencià, que semblava que després d'aquest boom de la nova cançó doncs ningú fes música en valencià, quan realment sí que hi havia gent que estava fent. Quan vam començar nosaltres, jo recordo que el més preocupant, la màxima dificultat, diguem, era trobar gent, no? Trobar gent com nosaltres. Fèiem concerts, venien 50 persones, 25, 100, com a molt, no? Hi havia molts murs, no? I moltes dificultats per tirar endavant, no? Jo recordo que a l'institut havies de discutir amb molts amics i amb molta gent perquè estaves escoltant música en català. També en aquell moment també era el tema dialectal, perquè escoltàvem molta música que venia de Catalunya i això encara xocava més a molta gent. El fenomen Obrim Pas, salvant les distàncies, és algo paregut a lo que Joan Francesc Mira deia referint-se a Joan Fuster, que deia que era una xamba genètica. I en el cas d'Obrim Pas és sorprenent que un grup de joves vivint a la ciutat de València, en un institut de la ciutat, s'emboliquen a fer música i acaben produint un fenomen d'arrossegament de molts altres grups, de molts altres joves, marcant una tendència i arribant a la projecció, diguem-ne, tant nacional com internacional que tenen. Hi ha grups com Obrim Pas que signifiquen un esclat de masses, no? I això pren molta visibilitat. I sobretot un grup com Obrim Pas que ha tingut influència més enllà del fet mateix de cantar en valencià, sinó la sonoritat que ha portat i una influència en l'estil. També hem de tenir en compte que Obrim Pas, contràriament a gent com Raimon, Altall i tants altres, són dels primers estudiants que estudiaren en les anomenades línies en valencià. Aquesta normalitat els ve perquè és la llengua que ells parlen a tot arreu. A casa parlen català, amb els amics parlen català, llegeixen en català, escolten música en català. Al principi, quan escoltàvem música en català, podíem escoltar des de grups com Sau o Sopa de Cabra, Centraït, etc. En tots els casos eren gent que venia de molt lluny. I eren gent que ves el dia del concert i au, no? I això el veia com una cosa molt allunyada, no? Des del moment en què comences a posar-te en contacte amb gent que estan al costat de ta casa i que no els coneixes només pel tema de la música, veus que és una cosa molt més pròxima i que no és tan difícil de fer. L'estat actual de la música en València és el millor de la seva història a nivell artístic. La música en català al País Valencià crec que passa pel moment més dolç de la seva història. La música en valencià està en el millor moment que ha tingut mai. Al carrer de l'hospital, al carrer. Hay dos cases a la mà dreta. Allí viu un estudiant que festeja amb la silaita. L'empremta d'Obrim Pas i l'impacte que han tingut, això és incomparable. Però després hi ha altres referents molt importants. Està Miquel Gil, està Feliu Ventura, està Pau Alabajos, està Botifarra, evidentment. Sempre venies darrere, sempre venies darrere. Potser si m'ho hagués dit fa 10 anys enrere, t'hauria dit, això està més mort que raca. Però això està revisquent i jo crec que n'hi ha prou coses. Gairebé podem dir que cada dia sorgeix un grup nou de música en valencià. Alguns ho fan només són una colla d'amics que s'ajunten, assagen i potser no fan cap concert, però el fet que
que facin això precisament, jo crec que és positiu. Un ambient que la veritat és que és increïble si ho veiem en perspectiva, no? I el qual hem d'estar orgullosos perquè és un treball que s'ha fet entre tots, no? Sense suport institucional, però amb el voluntarisme i amb el treball tenaç de milers de persones. Hi ha més festivals que mai, n'hi ha més públic que mai, n'hi ha més recopilatoris que mai. El ventall de grups i d'estils s'ha obert com mai a la història, no? Ara n'hi ha des de hip-hop a l'electrònica passant pel soul, el jazz, la cançó d'autor renovada, el folk. Rima cinètica i amb mètrica frenètica, fàbrica holística per a cremar esbàstica. Hi ha una cosa que és la llengua que ens unifica a tots, no? Però no per això hem de quedar-nos en que la música en valencià és o el folk o el rock o aquests estils, no? Que potser tenen més força, no? Jo crec que sí que la gent que està veient que estan fent-se més coses, no? Penso que la varietat estilística ve donada per això, no? Per aquest procés de normalització i d'alliberament dels nostres músics, no? Aquest alliberament els permet crear i buscar noves fórmules de fer música. La gent del vodevil un tant de crema a la nit, carrers i falles, trutupa i tralla. L'oferta és fantàstica, no sols com a quantitat i com a diversificació d'estils, sinó com a qualitat. Jo crec que el nivell de qualitat en general que tenen els grups avui en dia i tenen els solistes és la més alta en diferència que s'ha produït en moltes altres etapes. I deixar de jugar amb els mots i arribar a les mans. I si reviscolament que el que estem assistint i que no és nou d'enguany ni de fa 2 anys, això jo crec que és producte directe de l'ensenyament en valencià. El fet que en els col·legis hi hagi hagut des dels anys 80 ensenyament en valencià acaba generant un caldo de cultiu adequat per a que aquella gent que vol fer música de natural la farà en valencià, allà on se creen les condicions adequades. Jo crec que això és interessant perquè també crea normalitat. O sigui, si es crea música i vivim en una societat valencianoparlant, el més normal és fer-la en la llengua pròpia del país i no recórrer al castellà o a l'anglès o a qualsevol altre idioma. No estem parlant d'un fenomen majoritari, però tot i així, a poquet que tinguera aquests ingredients, aquesta espenteta, aquesta discriminació positiva que s'ha de tindre respecte a aquells que són minoritaris, jo crec que esclataria i molt més del que ha esclatat. I fenòmens com el que ha passat en Pep Botifarra, per exemple, són una mostra clara. Pep Botifarra, en un moment en què ningú ven discos, exhaureix les edicions dels seus molt ràpidament. És a dir, que sí que poquet a poquet n'hi ha un mercat creixent i una demanda creixent. Que m'ho diguen a mi. Per exemple, l'any passat estiguérem a València, estiguérem al Botànic i arribarem allí, un teatre molt guapet, molt gran, i dic així en València, dic així no entra ni a la humitat, dic així pensa que no ve ningú. I bueno, va començar el tema, i es comença a omplir-se, i a última hora ve el xic que estava en portes i em diu, Pepe, han tingut que tancar-ho perquè ja no cabia més gent. Que fort, no? El pas per a que passe de ser cultura per a un sector de la societat molt actiu, però molt reduït, com és ara, a passar a ser cultura de masses generals, jo crec que està en disposició de donar-lo. I el cas de Botifarra és possiblement el més clar en aquest sentit. És a dir, a Botifarra li falta una espendeta per a tindre quasi un programa en Canal 9 per ell sol. ¡Ah, qué bona anem! ¡A Canal va a vivir! Podria ser, jo què sé, el camarón nostre, salvant les distàncies, però per què no? Per què no? La putada que canta en valencià, no ho sé. Tot això qui ho paga, el pobre marit. Realment el que s'ha fet és crear una escena musical molt potent, amb molts grups, molta qualitat i amb molt de públic jove que va als concerts, però s'ha fet al marge de les institucions, no? Llavors, aquesta cultura de resistència que hem bastit entre tots, aquest contrapoder que hem estat capaços de generar, tot això és fràgil, no? Perquè no podem estar garantint
que el present de la nostra música siga també el futur, no? Perquè d'ací 10, d'ací 15, d'ací 20 anys, quins grups hi haurà, qui garanteix que tot continua endavant, no? Igual que està així tot, podria passar que en un any, com ara en la crisi que n'hi ha o el que siga, que podria passar que se'n vingués tot avall pràcticament de colp, perquè no... Sí que és veritat que sempre tens la base de la gent que està ajudant i tal, però això que va passar als anys 80 podria tornar a passar. És molt curiós, per exemple, que els moviments socials siguin un dels gestors culturals més importants del País Valencià. Tenim una Generalitat Valenciana que no fa la seva feina i ho fa la gent de la base, no? L'ecosistema natural en el que es mouen els grups i que els permet sobreviure és aquesta xarxa d'entitats que són les que organitzen els centenars de festivals que hi ha pel País Valencià, de bolos concrets en casals, ateneus, etc., i permeten que hi hagi un cert circuit i que els grups puguen fer un cert nombre de bolos al cap de l'any. Des de les associacions de veïns fins a les associacions de promoció del valencià, són una conselleria, no una conselleria de cultura. Són com hauria de funcionar una conselleria de cultura. Aquesta conselleria ha treballat en la clandestinitat sempre. Aleshores ja pot manar qui mane, que sempre hi ha una xarxa que possibilita aquests circuits i som nosaltres mateixos els que ens hem fet les coses, no? És una cosa de la qual hem d'estar orgullosos els valencians, no? Perquè és una cosa que no trobes en altres llocs. Aquesta voluntat de construir, de fer, aquesta diversitat de col·lectius, entitats, aquests herois quotidians, no? Que diem de persones que estan batallant dia a dia en el seu poble, en la seva comarca, fent córrer la música en el boca a orella, organitzant concerts, no passa en altres llocs amb tanta hostilitat per part de les institucions com passa així, no? Sense aquesta base de gent no haguem arribat a altres llocs que no són de base, vull dir, alguns festivals més comercials o que t'arriben a llogar a ajuntaments. Suposo que són coses que no hauríem arribat allí, pràcticament ningú de nosaltres, si no haguem tingut una base de gent que per altruisme s'han jugat la cara i t'han portat a tocar al seu poble o al seu barri o a la seva escola, etc. S'ha de treballar sempre amb aquesta conselleria de cultura, però el que evidentment sí que pot passar és que no es pot sobreviure només d'ella, no? Perquè impossibilita la professionalització en quant a que si un músic no es pot guanyar la vida d'una determinada manera, no serà músic i més coses, no? I després d'esmorzar et van dir que sobraves, que no queda feina per tots els que sou, que les coses van molt... Un dels problemes que ha tingut la música en València des que va començar, des dels anys 60, és precisament la manca de professionalització. Viure de la música és molt, molt difícil i jo tinc una sort molt gran de poder viure de la música una miqueta dignament, no? Perquè conec els casos de moltíssima gent que no pot, i és la majoria de la gent. Però és una manca de professionalització que no és per voluntat del que ho fa, que ja voldria ser professional, sinó perquè no dona per ser professional. Això també va en quin és l'objectiu del grup, si simplement és anar a hatxar i fer un concert de quan en quan al voltant del poble, o si realment vols intentar dedicar-te professionalment a la música. Sempre he pensat que un entremat industrial tindria que haver-se creat, però malauradament no ha pogut ser. No és el mateix anar cara a les institucions, diguem que som una colla d'amics que volen cantar en valencià i volen fer 4 actuacions i passar-nos-ho bé, que ja n'hi ha una certa indústria, encara que siga en un poquet pes específic dins de l'economia. És tot una qüestió de competència. Si hem de competir en grups que canten en castellà, que tenen un mercat de parlants més gran, que tenen darrere discogràfiques, mitjans, etc., per a competir amb ells haurem de tindre un recolzament darrere i un recolzament que siga també professional. Si no, sempre ens quedarem allà baix i sempre serem els de la música en valencià com una cosa així, d'anar per casa, i els altres seran els bons. El músic no pot ser la persona que fa les cançons, que s'organitza els concerts,
que es faci la promoció, això ho pot fer fins un límit, però tots són persones. Jo no puc tindre 3 professions, la meva és cantar. Ha d'haver mànagers valencians, ha d'haver discogràfiques valencianes. Per a que n'hi hagi indústria ha d'haver realment un suport, o diríem un negoci, no? Perquè si no estem en les mateixes. A dia d'avui la veritat és que això no existeix i són ben pocs els bojos que hem apostat a fer de la música en valencià o de la cultura en valencià una professió. A nivell de discogràfiques ara estan arrencant unes poquetes, però clar, totes en una situació de precarietat econòmica total. Però és la primera vegada que hi ha, en molts anys, que hi ha algú que està disposat a jugar-se els diners per això. I caldria que reberen recolzament institucional, per exemple, també. El que s'ha ficat molt de moda ha sigut, diguem, l'autoproducció. Un grup poder arribar a una fàbrica de CDs i poder fer-se el seu treball a un preu molt assequible, diguem que està deixant de banda el que és el tema de discogràfiques. Sí, ajuda al aceloturismo, ¿no? A l'actitud esta de no, pues això. De no esperar que tu fas a ningú. Que és la raó per la qual també la música en valencià, el que dèiem abans, que ha tirat endavant perquè s'ho ha fet. I això mos ve de perles perquè és la mateixa filosofia. Tot entra també dins d'un món global en el qual avui s'està vivint una crisi important des del punt de vista discogràfic, no se sap quin suport substituirà al compact disc i això ens afecta a tots, als que comencen, als que estem i als que se n'han anat. Vull dir, això és una cosa que afecta aquest tipus de situació. La crisi discogràfica és que afecta només a les grans discogràfiques que han estat furtant a diestro i siniestro a tot el món. Aquest model de funcionament està exhaurit i tot el món ho sap. El CD com a tal format en un futur desapareixerà. Però crec que el disc ha de ser una eina promocional. Si després entres a la web, te descarregues el disc, t'agrada i vens a un concert, pues és estupendo, que és realment el que vols. Que a lo millor es quede a la llarga, es torna, diguem, per un excés de modernitat, es torna al començament, en el sentit de que el que val no és el disc, sinó que el que val és les actuacions en directe, doncs mira, així es feia en l'edat mitjana, les actuacions es feien en directe. El problema és que mentre no n'hi hagi una situació normal, un país normal, un país sobirà, que recolza els seus productes culturals, això, la professionalitat en molts camps, concretament en este de la música en valencià, és molt difícil, és pràcticament impossible. El fet de que la música en valencià, entre cometes tot, sigui un gènere musical, és a dir, que tu parles, a mi m'agrada la música en valencià, com si te pogueren agradar Botifarra i Rapsodes, que ho posen tot en el mateix paquet per fer de l'idioma, això és un perill en el que se podia caure i s'ha caigut. La música en valencià no pot ser un estil, no pots dir, no, tu què fas? Jo faig música en valencià, no fas música en valencià, tu fas rap, fas rock, fas el que sigues. Què és la música en valencià? La música en valencià no és res. La música en valencià són un conjunt de grups que canten en valencià, però n'hi ha de tots els colors i cada vegada més. És com quan parlem de literatura de dones. Evidentment que dins de la literatura de dones hi ha literatura tan diversa que és que no, si ho pensem bé, no té cap sentit posar-la tota dins d'un mateix sac. I en la música en valencià jo crec que passa el mateix. Però jo crec que malauradament fins que no vivim en una societat normal és necessari aglutinar aquesta música d'alguna manera. La cultura resistencialista, sempre de trinxera, fa que vagis enrocant-te i vagis entrant una mica en l'endogàmia i en el consum intern i això s'hauria de trencar totalment. El que passa que en aquestes situacions en les que estem de cultura minoritzada i cultura vetada, somesa a una mena de bullying cultural permanentment pels poders públics, fa que tendisques a manejar-te en els àmbits que són més teus i a tancar-te, i és un problema. Quan és un peix gran en una peixera petita, continues sent el peix gran, no? Però si volem trencar la peixera i nedar en el mar, hem de fer altra cosa, sí.
Jo, de tota manera, sempre he estat en contra de l'etiqueta música en valencià. Jo estic per música. Jo crec que una part del sector o de la gent que fa música valencià sí que està amb ganes de poder trencar en tot això. D'altra banda, n'hi ha gent que està molt a gust en aquestes circumstàncies perquè ahir es ve molt bé, no? I de fet són molts rèdits que té ahir, que millor no tocar-los perquè són els que igual es donen de menjar, no? Per això un grup com podríem ser Rapsodes ha tingut moltíssims concerts com ha tingut i Rapsodes s'haver encantat en castellà probablement haurem fet 4 concerts. I moltes vegades sembla, o hi ha gent que fa veure, que nosaltres mateixos siguem els que creem aquests guetos. Però jo crec que és a l'inrevés, que és la societat castellanoparlant, sobretot la que està en les institucions, els polítics, és que fan que tot el que sona valencià que cada vegada visca dins d'aquests guetos. Aquí és que volen tancar-te perquè no surtis i aleshores diuen que sempre es tanquen en ells mateixos, no surten. Home, vostè fa tot el possible perquè jo que no conec a ningú, no? No, és que no els coneix, escolta, no els coneixeran mai si no fan televisió, si no fan ràdio, si no parlen d'ells, etc., no els coneixeran mai. És el súmmum de la poca vergonya. Ens anul·len totes les possibilitats de projecció a través dels mitjans de comunicació convencionals, la ràdio i la televisió, fonamentalment. A pesar d'això, la música en valencià i en català en general té suficient força com per a fer-se present, anar construint circuits, espais per actuar, i a pesar d'això, després diuen, home, clar, és que com no sou coneguts, com esteu en un gueto, etc., és el súmmum de la poca vergonya. Jo crec que al final la paraula és provincianisme. És que sembla que diuen el sant de com més lluny, més miraculós. Qualsevol cosa que te vinga de fora tindràs més receptivitat front a això que una cosa que es produïsca en casa, perquè resulta que com es produeix en casa, què collons van a ser eixos bons, si són de casa, què s'hauran pensat? És un tema complicat, de cultura, de prestigi cultural, de canalitzar les ofertes culturals, les propostes, de donar-los prestigi i presència com a mínim, no? En una ràdio de televisió valenciana que no compleix aquest paper. Avui ens acompanyen Soul Attack, part d'ells i d'elles. El segon disc de Soul Attack ha tardat en arribar a les parades, però per fi Mercat Negre, un tractat de soul, de funk, de pop i fins i tot de jazz, on demostren el per què durant tant de temps no han parat d'actuar. Acabats de rentar un glob de casalla abans de dinar, fer la migdiada al llit en pijama, abraçar un amic, això també m'agrada. La música en valencià continua sent un moviment de resistència, com ho ha sigut des del principi. El poc de ressò que els mitjans de comunicació fan de tota l'activitat, tota la producció, el nul interès de l'administració, cada vegada menys, per recolzar els nous valors. Després estàs en els mitjans de comunicació, els mitjans de comunicació, sobretot els públics, no estan tampoc a l'altura d'aquesta oferta i d'aquesta demanda. Institucions, mitjans de comunicació, xarxes de distribuïdores, les botigues, haurien d'estar tots connectats d'alguna manera per a generar realment una indústria sòlida. En aquests moments, tota la cultura expressada en valencià està vetada tàcitament en els mitjans públics, perquè és la decisió del govern que tenim, no hi ha altra cosa. L'administració pública el que intenta és ajudar el propi, i en el cas del País Valencià això no passa així. El fet de cantar en valencià és un hàndicap, és un obstacle per poder ser difós en el teu lloc d'origen, perquè tenim una administració pública que fa tot el possible perquè no hi hagi massa presència de tot allò que es fa en valencià. Se manté el mateix model que se seguia en els anys 70, però actualitzat a una època en la qual no existís una censura absolutament visible d'una persona vestida de negre amb unes tisores a la mà, sinó que existís una censura tàcita per el fet simple de no poder accedir als mitjans de comunicació públics que nosaltres mateixos hem pagat i que tenim el dret d'expressar les nostres idees en forma de cançons. Grups tan populars al nostre país, com Altall, com Miquel Gil, com Pep Jimeno Botifarra, com Paola Bajos, Feliu Ventura, com La Gossa Sorda, com Horchata, que no tinguen la normalitat que els pertoca a les mitjans de comunicació, sobretot públics,
no només indica la normalitat en la que vivim els valencians, no? Sinó que indica la vergonya que tenim de dirigents que impedeixen, si no d'una manera directa, si d'una manera tàcita, que la nostra música ocupi el seu grau de normalitat als mitjans de comunicació. És que no existís, el recolzament no existís. I no existís des de fa molts anys, des de fa molts anys. No entrem dins dels seus conceptes d'inversió en cultura, en absolut. Un beso y una flor es el nuevo programa de talents musicals que prepara esta casa para la próxima temporada y que presentará Bertín Osborne. Vamos a ver, yo tengo solo que deciros que cantar la canción con un micrófono que se te cae, la falda que se te sube. Eso tienes que acordarte de la letra, bajarte la falda, agarrarte el micrófono. Canviat el look, el estil de música y el ball, claro, antes no feia ball. Te necesito como agua, agüita para beber. I per tal de disfrutar el nostre programa anem a començar amb música que jo sé que els agrada. Quina cançó de Coyote Dax ens va fer ballar a tots amb les mans a la cintura? Quina altra cançó, amb ball inclòs, va ser famosa mundialment gràcies a Los del Río? Quin festival musical va guanyar Francisco en 2 ocasions? El Partit Popular no està per la labor, el valencià, la música en valencià li interessa només des del punt de vista folclòric, quan canta Francisco l'himne regional en falles i poqueta cosa més, perquè el que van és a altres històries, ells s'interessen a altres iniciatives que es donen vots. La música en valencià al PP no li dona cap vot, ni un ni mig ni cap, i per tant no li interessa en absolut. La seva estratègia cultural consisteix en l'exhibició dels tòpics comercials, la caspa castellana, folclòriques, etc., i una política d'aparador que consisteix fonamentalment a exhibir-se ells als costats dels famosos, una política de terra cremada pel que fa a la cultura pròpia i una exhibició vulgarment globalitzadora i banal per a la seva propaganda. Qualsevol govern que no recolza el llibre és un govern incult. Però si un govern no recolza la música, no passa absolutament res. I la música és una eina de normalització del nostre idioma molt més potent que la literatura, perquè arriba molta més gent i s'està desaprofitant és perquè algú no vol que es normalitzi el valencià. És un tema que hauria d'estar d'una manera molt explícita recolzada per l'administració. Per què? Senzillament per qüestions patrimonials. Tal com les autoritats culturals es proposen que hi ha que arreglar les catedrals perquè són patrimoni, o els quadres dels pintors importants perquè és patrimoni, també la forma d'expressió musical és patrimoni. Quan hi havia tots uns mitjans tradicionals que no els donaven veu, ells han sabut utilitzar internet per a donar-se ells mateixa veu. A través de les pàgines web, dels blogs, del MySpace, del Facebook, jo crec que estan creant unes xarxes molt importants de difusió i jo crec que els músics, especialment els músics valencians, han sabut aprofitar-ho. Les noves tecnologies són l'arma del feble que l'igualen en les armes que té el poderós. I això d'alguna manera democratitza una mica els recursos i el que s'espavila i sap utilitzar-los té realment un gran terreny per córrer. Crec que s'ha demostrat però que tampoc fa falta que tinguis un especial suport per poder tirar endavant. Vull dir, per ahir, de fet, igual és una de les sorts que hem tingut. Vull dir, comparant, per exemple, en Catalunya, pues, i en certa manera, en algunes coses, jo preferís la nostra situació perquè no tenim que donar-li gràcies a ningú. No depenem de ningú, no hem de rendir comptes a ningú i això te dona tota la credibilitat. Jo crec que si no recolzen, millor. I això és que dic és molt fort, no? Però si no hi ha recolzament, crec que és millor. La funció de les subvencions i de tot això no és subvencionar, no és impulsar la música o l'art valencià. Això és mentida. És dir, mireu el que hem fet i posar-se la medalla a ells. I això què fa? Que ja és com condicionament. No caldria tant que ens donaren suport, sinó que deixaren de boicotejar-nos. És l'únic que se demana, evidentment. Jo crec que les institucions, el problema que tenen amb la música en valencià, més enllà de les cançons, és que és en valencià. I al govern valencià el valencià li interessa ben poc.
ni s'han molestat en escoltar què diuen aquestes cançons, simplement saben que és en valencià i ja no els interessa, independentment del missatge d'aquestes cançons. Per tant, jo crec que dir no és que la música en valencià és una música política, és una música que només interessa a la gent d'esquerres, nacionalista, etc., jo crec que és una excusa en tots els sentits. Avui en dia encara cantar en valencià sembla que comporta un significat polític. Jo crec que sí que hi ha una relació entre la música en valencià i la política, però jo crec que no hi ha una relació entre tot i la política. Qualsevol proposta que es fa, que fem els humans, és política. Qualsevol cançó, per molt comercial que siga, o precisament per ser comercial, ja és una opció política. Que siga més relacionada amb l'esquerra? És possible, però alguna cosa serà. Voler desvincular la música a lo que és la societat, vull dir, no té cap sentit perquè tota la vida, tota la història, totes les músiques populars estan lligades, evidentment, a lo que passa en el seu entorn. Des del principi, la música popular parla de lo que li passa al poble, sempre. Pràcticament els usuaris del valencià com a llengua de cultura, no com a llengua d'ús social diari, però com a llengua de cultura, en la seva majoria són persones d'esquerres i valencianistes, els que consumeixen ràdio en valencià, els que consumeixen llibres en valencià. És una identificació que en un estadi com el que estem és inevitable. El que passa que és contraproduent a llarg termini si es vol incidir en el total de la societat, que estiga la cosa tan marcada i tan connotada. En este país, des dels finals dels 60, pràcticament els únics que han obert la boca per criticar certes coses han sigut els grups de música en valencià. I el país té una tradició de vehicular les seues reivindicacions a través de la música en valencià, i això ja passa des de finals de 70. Però també és veritat que sempre ens toca a nosaltres dir les coses, no? Tampoc és agradable, perquè tenim dos pesos damunt. El pes de que, com cantem en valencià, som raros, i l'altre pes de que, com som crítics, també som raros. Però bueno, jo crec que la gent, d'alguna manera, espera que algú ho ha de dir. Fins ara, el que es dedicava a la música en valencià ho feia perquè hi havia una presa de consciència lingüística molt connotada políticament. Això s'ha trencat. Des de Playmobil i el vaixell i les illes de melons d'Alger. Hi ha molta gent que fa música en valencià perquè ho troba natural fer-ho en valencià, que és la seva llengua, sense acabar de ser conscient de que ha fet una presa de posició ideològica. Això no lleva de que cadascú tingui les seues raons polítiques, les seues conviccions ideològiques, i que per a alguna gent resulta necessària recolzar aquesta ideologia amb música o recolzar la música amb certa ideologia. Però jo, com he dit sempre, jo no sé fer país. Jo faig cançons, aleshores jo faig cançons. Els que sàpiguen fer país, que facin país. El Botifarra, per exemple, li donaren el premi important en el diari Levante esta setmana. Estava mirant la notícia i ja estaven els comentaris i allà havia gent dient-li catalanista, no? Allà, és a dir, fent música popular valenciana tradicional, sota els fandangos, boleros, sense ningú tipus de càrrega ideològica de res. Sí, m'ho han dit, i m'han tratat de catalanista, perquè així tinguin la santa desgràcia de que quan uno canta en valencià i fa coples que no s'han sentit mai en la vida, diuen que és catalanista. Això m'ha passat a mi, però jo estic en la consciència ben tranquil·la. Som més valencià que el que vulgui dir-ho. Pense que això desapareixerà i serà bo que desaparega, perquè cantar en la llengua franca del país és lo normal, no és ninguna posició política. El futur és imprevisible. En l'any 98 o 99 se'n publicarien 3 o 4 discos en valencià. Ningú podia predir que en l'any 2009 se'n publicarien 50. Almenys podem disfrutar d'estos moments. Que ningú
te dic, 10 anys darrere, a veure si sóc capaç de predir què va passar. Depèn de nosaltres els músics, els autors, la gent que fem cançons, la gent que les defensem en els escenaris. La qüestió fonamental és actuar sense manies, sense complexes, saltar les fronteres, tant les mentals com les físiques, i la clau fonamental és fer bones cançons, fer molt bones cançons. La música en valencià no acabarà mai mentre algú en sa casa pugui fer una cançó. El problema és passar d'això fora i que la gent tingui l'oportunitat de triar si vol o no vol escoltar música en valencià, però que almenys la conega. Simplement fent la tasca, no has de ser una Dalí de la pàtria ni traure cap senyera, simplement fent la tasca natural de cantar en la llengua que parles tots els dies. Tampoc és res de l'altre món. Em faig el més natural del món i sembla el gran enigma de la humanitat. És que jo dic una cosa, jo m'he de morir i per llavors no vaig a quedar-me. Parle per mi, o pel Carles, o jo què sé, pel Miquel, Feliu, el Pau, perquè seria molt bonic que potser que passi un segle i digui, mira, això ho cantava el Miquel Gil, el tio Pepe Botifarra, i això. Colló, que queda la nostra cultura i la nostra llengua i les nostres cançons al davant de tot, la veritat. Si des de fa 300 anys que la nostra llengua està perseguida i encara estem fent una entrevista en valencià, és perquè nosaltres hem guanyat. No hem pogut. Encara es fa música en valencià i no va ser fàcil. Ho poden intentar de les maneres que vulguin, però si han passat 300 anys i estem igual hem d'esperar 300 anys més, nosaltres anem a aguantar. Sobre el cel, allà on comença l'horitzó, tot es mou sota els núvols. Sobre el cel, allà on comença l'horitzó, roba el vent la força per anar més lluny. València necessita una cançó per a recuperar el vell somriure de quan senyorejava sobre el món, amb una ment desperta, alerta i lliure, dormida sota dècades d'asfalt, jugada com la història sense regles, hereva el dolor d'un temps malalt, on cauen en l'oblit les veus i els segles. Sobre el cel, allà on comença l'horitzó, tot es mou sota els núvols. Sobre el cel, allà on comença l'horitzó,